Bona tarda, bon vespre, benvinguts a tots. Com a president de la broma, doncs em plau donar-vos la benvinguda. Seré molt breu perquè avui, tal com heu pogut veure els que heu llegit el programa, doncs hi ha un contingut bastant voluminós i per tant doncs, hem d'intentar afanyar-nos. Donem pas ells els mateixos ponents aniran presentant el que es va fer i d'entrada el Josep Barba ens passa un vídeo explicant el tema de la senyora Eleonora d'Arborea, que és el punt de partida del que explicarem avui. Gràcies i benvinguts. Fins ara. Un veí de Molins de Rei, molt interessat per la història del seu poble, ha fet tot un descobriment. Una de les reines més venerades de Sardenya resulta que és filla de Molins. Aquest home, historiador aficionat, ha seguit la pista de la reina fins a la mateixa illa per assegurar-se tant de la troballa com de conèixer de primera mà totes les dades. Té una agència de viatges, però la seva gran passió no és recórrer el món, sinó reviure el passat. Concretament, en Josep Barba fa molts anys que investiga els orígens medievals de la seva vila, Molins de Rei, i va ser aquesta recerca pels camins d'internet que el va fer topar amb el nom d'Eleonora d'Arborea. Eleonora és un personatge històric del segle XIV, clau en la història de Sardenya, de qui fins ara no s'havia documentat el lloc de naixement. Per això, la sorpresa de Josep Barba va ser majúscula quan va localitzar el següent text en una web italiana. Eleonora era nata probabilmente a Molins de Rei, un paesello fresco e lindo d'un centenaio d'anime, fra i monti di Collserola e la riva sinistra del Basso Llobregat. Un cop recuperat de la sorpresa, en Josep Barba va anar fins a Sardenya, on va localitzar l'autor de la frase, un prestigiós historiador local que li va reafirmar la importància de Leonora. Es una importancia más romántica que política. En realidad se exalta la figura de Leonora como una mujer antilítera, ante Giovanna d'Arco. Eleonora era filla d'un noble de Sardenya que després de la conquesta de l'illa pels catalans havia comprat el feu de Molins de Rei. Aquí va néixer ella i després, ja adulta, havia tornat a la seva capital, Oristany, a la costa oest de l'illa. I fins aquí va seguir el seu rastre en Josep Barba. A la plaça hi ha una monumental estàtua dedicada a la reina i aquí, cada any, se celebra una festa medieval on es recorda la seva principal gesta, encapçalar precisament la lluita contra l'invasor català. Josep Barba va tornar carregat de dades i amb un objectiu al cap, donar a conèixer la història de la reina oblidada de Molins de Rei. Jo entenc que si Eleonora d'Arborea és un mite de Sardenya i és un mite d'Itàlia, i aquest mite nascut a Molins de Rei, què menys que ho reconeguem als de Molins de Rei. Mentrestant, des de la seva pàgina web, moliners.com, aquest viatger del temps continuarà la seva solitària tasca de divulgació. Una dona és la protagonista de la història que els expliquem tot seguit. Resulta que fa 6 segles hi va haver a Sardenya una reina que ara s'ha descobert que havia nascut a Molins de Rei. Un historiador local aficionat li ha seguit la pista i pel que expliquen les cròniques va ser allò que se'n diu una dona avançada al seu temps. Bé, bona nit. El operador s'ha sentit per aquí? Sí? Va. Per fer una breu introducció de Leonora, no hi ha res millor que aquest treball que van fer els de TV3. Ara estem veient el que va ser Notícies a la nit i l'únic que tenia de diferent és que el primer que hem vist feia una intervenció en italià i el que van passar per la nit va ser dit en català tot. Es va passar per la televisió internacional, es va passar per la comarcal des de nou, però recordo que justament la gent d'Itàlia, aquí surt un moment que ho diuen en català. Un poble fresc i bonic, d'un centenar d'habitants, entre les muntanyes de Collserola i la riba esquerra del Baix Llobregat. Un cop recuperat. Bé, fins aquí parem la introducció de qui és la Eleonora d'Arborea. I anem aquí. Aquí tenim el Jordi Aguilera, que sempre veiem per... Sembla que s'acopla alguna cosa. Sí? Sempre veiem les notícies, veiem els treballs documentals, però no veiem qui els ha fet. És el de l'esquerra i el càmera és el Gustau.
per mi van fer un treball molt ben fet. Llavors, aquesta introducció és per fer una rectificació i us explicaré el per què. Aquí tenim la imatge de la Leonora que hi ha a Oristà, a Sardenya, quan fan cada any una festa, com aquí es fan festes medievals. Allà recorden la Leonora i per això tots els nens saben qui és la Leonora, perquè és una festa que tots recorden cada any. Aquí tenim una altra petita imatge de la Leonora. Aquí en veieu una altra, amb la Carta de l'Ou, que són les lleis que va publicar, que a favor de les dones, dels pagesos, coses d'aquestes. Aquesta és l'estàtua que hi ha a Oristà, i si us hi fixeu, cap cara és igual. Aquesta que veieu aquí s'assembla bastant a la que van ensenyar a TV3, que és aquesta d'aquí dalt. Llavors, us he portat el llibre. És un llibre italià de Camillo Bellieni, de Leonora d'Arborea, i veieu que la imatge surt d'aquí, és aquesta d'aquí. Bé, passa el temps, estem ara amb el tema de l'emperador Carles I, per tant, sabem més qui és la seva mare, que és Joana d'Aragó, Juana la Loca. Per tant, m'he trobat moltes imatges de Juana la Loca, i el cert és que aquesta imatge que va passar per ser la de la Leonora d'Arborea és falsa, és un error, no és veritat. Aquesta senyora no és la Leonora d'Arborea, aquesta senyora és la mare de Carles I, l'emperador. Llavors, com que cal, quan se sap més, explicar-ho, i en aquest cas que va ser tan divulgat, doncs hem volgut, en la primera ocasió que hi ha hagut, fer aquesta rectificació pública. Aquí veieu com amb el cento se li va donar aquesta mateixa imatge i ell va fer el quadre de la Leonora. Però la imatge que està malament és la del llibre dels italians. Sí. I que els italians no saben quina cara té la seva reina, diguéssim. És a dir, l'estàtua que hi ha a Oristà és diferent d'aquesta. Cada llibre que he trobat de la Leonora, cadascú l'ha dibuixat com vol. Això vol dir que no hi ha cap dibuix de l'època i cadascú l'ha imaginat com vol. El professor que hem vist d'italià, que és el Centre de Recerca d'Itàlia, és un senyor molt important a Itàlia, és el que escriu la història d'Itàlia, ell proposa que la Leonora autèntica és aquesta, que es troba en una capella de Sant Gavino Monreale, en una cantonada, i si vist més gran és això, i no sé si ho veieu gaire bé, ella es basa sobretot, aquí no sé si veieu que hi ha una ratlla, aquest costat d'aquí, i així com tothom té la tendència a dir que si és reina doncs ha de ser molt guapa i molt bella i molt hermosa, doncs ell diu que no, que Leonora d'Arborea de petita va tenir una cremada a la cara, que justament no tenia gaires nòvios perquè no era guapa, que es va casar molt gran, i que aquest cremada a la cara que va tenir li va desfigurar, i justament en aquest treball de pedra es veu una ratlla. És a dir, sapigut que Leonora no és Joana la Boja, jo ara a partir d'ara em quedo de moment amb aquesta imatge, ja que el professor creu que és aquesta i jo no en tinc cap més, i de fet contemporània en el seu temps no n'existeix cap. Llavors aprofito l'oportunitat per presentar si podeu encendre els llums de la sala millor. Amb el Centre Macià, sisplau, d'estar per aquí. Centre, sisplau, per venir. El Centre va ser el que va fer l'obra i ens mereix un aplaudiment per la Sant Joan de Segar. Mai s'havia ensenyat a elaborar molins de ric. Ara, el Centre ens ha fet una transformació, i com que aquí som el país que no llancem res i cal reciclar, doncs llancem l'Eleonora? No, ara és Joana d'Aragó, la mare de Carles I, l'emperador de Molins de Rei. Llavors, el Centre ens ha fet alguna cosa que jo no he vist, que està aquí darrere, però que us heu vist, no? El mèrit és seu, que és el que va encarregar la imatge que va seguir el joc. No, el tio d'estapa, no? Passem de Leonora d'Arborea a Joana d'Aragó, coneguda com Juana la Loca.
Eleonora del Borea posava per Joana d'Aragó. Eleonora del Borea, ara has posat Joana d'Aragó, Juana de l'Albocà, i només canviant el nom ja has reservat el pintat. Per comprar la tècnica que feia jo pels quadros d'interpretació lliure, que va superar la mateixa base, va fer l'encàrrec, i totes les èpoques han hagut pintors que han treballat per encàrrec. A mi m'ha tocat també. Però vaig seguir a la imatge que em van donar. No és el natural. No. Però el material que fa servir, que sembla que sigui així com més antic. Són les tines i pols de marbre i és una tècnica mixta que acaba de l'obra.